que el que farem serà gravar, no queda més collons. I com que hi ha idea. Ara el rec sí, ara està gravant. Parla, Carles. Carles, sisplau. Més. Vale. Més. Proves. En primer lloc, bona tarda a tothom, gràcies per haver vingut. També vull agrair als nostres ponents l'amabilitat que han tingut a participar en aquesta xerrada prèvia, que de fet inaugura el cicle de conferències de tardor, que el grup mineralògic català reprèn després d'uns quants anys sense haver-se fet. Tot i que per la majoria de vosaltres no caldria presentació, però bueno, tenim en Carles Curto, que és l'exconservador de mineralogia del Museu de Ciències Naturals de Barcelona, soci també del grup mineralògic català. Per l'altre, en Jordi Fabre, soci també del grup mineralògic català, propietari de Fabre Minerals i fundador i ànima mater dels fòrums mineralògics, Foro de Mineralogia Formativa, FMF, i del seu equivalent en llengua anglesa, el Friends of Mineral Forum. A tots els tornarem a retrobar en algunes de les altres conferències que se celebraran a la seu de l'Institut d'Estudis Catalans. Sense més preàmbuls, doncs, passo la paraula. Hola a tothom, gràcies per haver vingut. I bé, explicar-vos abans de començar a fer una petita explicació l'esquema que utilitzarem i que és el següent. En principi jo faré, per la vostra desgràcia, una xerrada de 10 minuts i a continuació donaré pas al Carles, que té previst parlar 30-40 minuts amb el fort de la conferència, ajudat per unes imatges que veureu aquí darrere la pantalla. I abans de passar a un col·loqui en què tothom ens pot preguntar el que vulgui, que nosaltres segurament no contestarem, farem una cosa una mica diferent de l'habitual, que esperem que us agradi, que és que moltes vegades el Carles i jo fem xerrades sobre temes banals a vegades, una mica més seriosos altres, i jo aniré prenent notes de la xerrada del Carles i el que faré serà després sobre aquestes notes obrir un petit col·loqui amb ell, però que serà pràcticament només ell i jo, no segur, ell i jo, i que serà com una petita continuació de la conferència. Veureu que té un cert sentit, perquè crec que en aquesta petita xerrada que tinguem el Carles i jo podrem detalls del que ell hagi dit o el que jo hagi dit i quedarà tot una mica més clar per les possibles preguntes o les preguntes que vulgueu fer posteriorment. Bé, de nou gràcies per venir i començo l'exposició del tema dient que el motiu d'aquesta conferència també és en certa forma un fet que molts de vosaltres, si no tots, coneixeu bé, que és la recent donació de la part de duplicats de la col·lecció Folk que quedava al Museu de Ciències Naturals d'Àlaba. El fet que aquesta donació es fes sense comunicació prèvia i que la primera notificació es va fer a través del Foro de Minerals que ha parlat abans l'amic Frederic, va fer que hi hagués una certa confusió durant un temps, que posteriorment ja s'ha aclarit, i voldríem, a part d'introduir el tema de les donacions als museus, també aprofitar el fet per aclarir una sèrie de punts que potser en el moment en què van succeir els fets no van quedar prou clars. Aleshores, abans que res, explicar que el que es va donar de la col·lecció Folk no és la col·lecció Folk en el sentit que tots ens la imaginem o sabem què és. La col·lecció Folk té 15.000 peces principals en la col·lecció que és la clàssica col·lecció Folk que tant ha sortit ressenyada i fotografiada a tants llocs. Molts de vosaltres l'heu vist i els que no l'heu vist segur que la coneixeu bé, però curiosament el senyor Folk va decidir fer una col·lecció B sense comunicar-ho pràcticament a ningú. Aquesta col·lecció B constava de 15.000 peces i era paral·lela i pràcticament igual que la col·lecció A, però d'una qualitat força inferior en termes d'estètica i de bellesa visual. Malgrat això, és una col·lecció interessantíssima, o era una col·lecció interessantíssima, perquè tenia un fons documental històric importantíssim i des del mateix moment en què es veu encarregada la tasca de comercialitzar aquesta col·lecció de duplicats i amb els diners recaptats aconseguir noves peces per la col·lecció principal, el punt de més interès per nosaltres va ser sempre el fer que no es perdés el valor històric i documental
d'aquesta col·lecció de duplicats. Per tant, vam anar fent escàners de cadascuna de les etiquetes de totes les peces que van passar per les nostres mans, i aquestes etiquetes s'han desat, s'han ordenat, s'han classificat i s'han posat a la disposició d'una sèrie d'ens, entre ells el Luminològic Català, perquè pensem que és el real valor d'aquesta col·lecció de duplicats. Dit això, aquesta col·lecció de duplicats de 15.000 peces, entre elles hi havia 10.000 que serien les més atractives des d'un punt de vista de col·leccionisme modern, per tant boniques, no massa grans, no massa trencades, més o menys vistoses, i hi havia 4 o 5.000 que eren molt sulfurs, molt deteriorats, hi havia molts minerals d'urani amb masses o semicristal·lins, hi havia molt mineral internacional no espanyol ni català, i hi havia una sèrie de peces que tenien un valor realment molt baix des d'un punt de vista de col·lecció, però en canvi tenien un gran valor des d'un punt de vista documental, perquè moltes d'aquestes peces portaven una etiqueta d'un col·leccionista americà que li va vendre anotacions manuals a mà, el senyor Folk, en el que ell explicava coses que pertanyen a la història de la mineralogia. I aquestes dades eren, vam pensar, molt importants que no es perdessin, però per un altre cantó les 5.000 peces en si no tenien gaire vista. Què fer amb això? Doncs bé, com que ens havíem trobat que anteriorment i durant el procés de venda de les 10.000 peces més vistoses o més fàcils de comercialitzar de la col·lecció de duplicats, no havia hagut una resposta per part del Museu de Geologia a les diferents... El Museu de Geologia em refereixo a l'antic Museu Martorell, actualment Museu Blau. No havia hagut una resposta positiva per part d'ells en el sentit d'interessar-se per cap d'aquestes peces, ja que representava un esforç econòmic o un esforç d'un altre tipus. Realment no vam veure la possibilitat de poder fer algun tipus d'acció amb aquestes 5.000 peces al Museu de Geologia de Barcelona, antic Museu Martorell, actualment Museu Blau. A més d'això, se sumava un problema a aquestes peces, que és que el C5.000 o 4.300 i escaig generava una dificultat de temps i de feina a l'escanejar i fotografiar aquestes peces perquè no es perdés la informació que contenien. Aquesta informació que contenien nosaltres no estàvem capacitats per poder-la tirar endavant, l'empresa a la que pertanyo, perquè és un volum de feina monstruós. Ja ens ha portat una feinada descomunal escanejar i preparar les 1.000 i escaig fitxes que hem preparat i escanejat. Imagineu-vos 4.000 i escaig a fotografiar les peces, escanejar les fitxes per una i dues cares, quan tenia una fitxa associada, fotografiar també aquesta fitxa associada, i tot això relacionat d'una forma o altra. Això era massa feina, no podíem fer-la, i com que no podíem fer-la, senzillament ens trobàvem que no volíem que es perdés aquell valor històric, però no ens veiem capaços de poder-ho tirar endavant. Solució de buscar un ens que pogués fer-ho. L'únic que vam trobar que pogués fer-ho va ser el Museu d'Història Natural d'Àlaba, per això se'ls va donar amb ells, i penseu que, com a exemple, des que es va començar a parlar amb el Museu d'Història Natural d'Àlaba sobre si els hi podia interessar aquesta donació fins que es va finalment firmar l'últim document amb el diputat, deia el Jesús, de la Diputació Foral d'Àlaba, van passar 2 anys i mig de papers, de burocràcia, de gestions, de confirmacions, de que gràcies a la bona relació del conservador del Museu d'Àlaba, que com tots sabeu segurament és el Jesús Alonso, que té bona relació, o tenia bona relació amb els polítics locals, va aconseguir tirar endavant que el museu acceptés la donació. Això posteriorment ho explicarà el Carles molt millor que jo i us farà veure com el fet de fer una donació al museu no és tan senzill com fer una donació pur, sinó que hi ha darrere una burocràcia, unes formalitats i una voluntat o no del museu per tenir aquella donació. Encara que és un valor i és un increment patrimonial, el museu pot perfectament dir que no perquè li representarà un cost. I com sabem avui en dia els polítics són molt durs en aquestes coses i en moltes d'altres, i quan senten parlar de cost econòmic d'una cosa que no els representi cap mena de popularitat, com és una col·lecció de minerals que per un polític no sap ni de què li parlen, es tiren endarrere. Per tant, hi havia dificultats de dos tipus, hi havia dificultats de trobar algú que volgués quedar-se aquestes 5.000 peces, tenint en compte que no eren molt vistoses, i que al mateix temps acceptés amb la donació la càrrega de documentalitzar tot això
i passar-nos en còpia perquè poguéssim unificar-ho amb els que havíem escanejat nosaltres i cedir-ho a determinades institucions que nosaltres podíem pensar que podien interessar-se per tenir aquest conjunt documental. En aquest moment les persones que ho tenen són Grup Minològic Català, UNW Mineological Record, per fer-ho servir pel seu arxiu d'etiquetes, que és mundialment conegut. Ho té també una còpia al Museu Blau, lògicament, en té una còpia al Museu de Geologia de Barcelona, actualment Museu Blau, i en té també una còpia al Miguel Calvo per ajudar-lo en la seva tasca amb els llibres que està tirant endavant de la minologia espanyola. Evidentment, si hi ha alguna altra institució, persona o ens que ens pensessin que mereix o que està molt interessat o que es reconeix reconegut el seu treball, plantejaríem també la possibilitat de cedir-los. Però en aquest moment les persones que ho tenen són aquestes i tenen un conjunt, que és el que havíem escanejat nosaltres, més la donació que es va fer al Museu de Gala. Bé, jo crec que m'estic allargant molt, de manera que com que això que fos breu i fos una mica més alegre i informal, acabar només amb l'explicació de per què tot això no s'havia fet abans. L'explicació de per què tot això no s'havia fet abans, no s'havia explicat abans, i tothom es va trobar amb aquest fet així d'un dia per l'altre, és ben senzilla. La col·lecció Folk és un tresor, com tots vosaltres sabeu, que miraculosament encara és a Barcelona, malgrat que hi ha hagut molta gent que ha volgut fer-se amb aquesta col·lecció. Digueu-ne particulars, digueu-ne comerciants, digueu-ne col·leccionistes privats, de tot el món que s'han interessat per aquesta col·lecció i que voldrien tenir-la. La família Folk, que ho té a casa seva, han agafat el patrimoni que van rebre de l'avi Folk, l'han conservat perfectament, tal com era, han fet alguns esforços tipus vendre la col·lecció d'utilitats i entrar peces noves, i sempre que alguna institució, algun ens, alguna persona que representi algun tipus d'agent social els hi demana visitar la col·lecció, donen totes les facilitats per fer-ho. No donen facilitats a particulars, perquè com és molt fàcil de comprendre, estan a casa seva, ells no poden fàcilment permetre que hi hagi un desfile de gent allà que vagi entrant a casa seva. També hi ha qüestions de seguretat, que és fàcil comprendre, tenint en compte el tipus de família benestant que és d'aquí de Barcelona, i dintre de les seves possibilitats ha hagut força gent en tots aquests anys que ha pogut visitar la col·lecció, ha hagut moltes institucions que han pogut visitar la col·lecció, han hagut molts estudiosos que han pogut agafar dades d'aquesta col·lecció i segueix sent viable aquesta opció degut a que la col·lecció encara és a Barcelona. No oblidem que moltes altres col·leccions, com el Museu de Filadèlfia dels Estats Units, per exemple, s'han dispersat. La col·lecció de Miguel Romero, que l'Enric Pucer aquí present coneix molt bé, s'ha dispersat, malgrat que es va donar un museu en condicions, tot i així s'ha dispersat. Hi ha un museu americà, el Museu de la Universitat d'Arizona. Les coses no són gens fàcils, tot és molt complicat i valorem amb el cabal, que crec que és molt, el fet que la col·lecció Folk encara sigui a Barcelona i encara que no sigui pública, pugui d'alguna manera ser visitada en unes determinades condicions. I tot això, i creiem que més o menys us he fet 5 cèntims del que volíem explicar de la donació del Museu Bala abans de passar-li la paraula al Carles, us passo la paraula amb ell i ell us explicarà coses molt millor que jo i molt més ben explicades, i cap al final del col·loqui farem una breu xerrada entre ell i jo i després ja passarem a les preguntes que ens vulgueu fer, que amb moltíssim gust us respondrem. Gràcies per venir de nou, passo la paraula al Carles. Bé, funciona, no? Bé, jo m'agradarà una de les coses que em va decidir estar aquí. Vaig dubtar bàsicament perquè jo ja no estic lligat professionalment al museu, sí sentimentalment, evidentment són 42 anys de ser-hi. Sí, són 42 anys de ser-hi, per tant sí que m'hi sento lligat, però em va fer dubtar el fet que d'alguna manera jo parlo des de fora del museu, però tinc un punt de vista del museu. I em va semblar que era interessant poder parlar d'una cosa que entre els col·leccionistes no sol passar. És a dir, quin sentit del patrimoni té un col·leccionista particular, quin sentit del patrimoni pot tenir un museu. Sembla que en principi podien ser molt semblants, ho són, però hi ha dos aspectes sobretot que jo crec que cal remarcar molt bé. Una és la trajectòria en el temps
En principi, una col·lecció particular està lligada sobretot a la vida col·leccionística d'una persona determinada, mentre que una institució museística abarca moltes èpoques i moltes col·leccions i moltes maneres de veure la mineralogia i les col·leccions de minerals, que també són dos temes diferents, i moltes vegades el col·leccionista té més posat a l'ull en el col·leccionisme i el museu, en canvi, té més posat a l'ull en la mineralogia, és a dir, la ciència que, evidentment, va lligada al fet de col·leccionar aquests minerals, de conservar-los com a patrimoni. I l'aspecte aquest patrimonial és el que crec que cal posar en valor dintre del museu. Us passaré un PowerPoint, el passarem ràpid, perquè aquest PowerPoint precisament va ser fet de cara a activitats internes del museu, però em va semblar que era un moment, retocant-lo una mica, posant-lo al dia, de donar una mica la idea al tipus de feina que es fa en el museu i quin esforç representa. I això també justificarà en un moment determinat per què es fa o no una adquisició. Hem parlat de donacions, però jo parlaria més aviat d'adquisicions en sentit ampli, incloent tant la donació com la compra, com altres figures que poden ser un dipòsit, poden ser una dació. Hi ha moltes figures legals que permeten acceptar en unes condicions determinades una col·lecció o una peça. En principi, com molt bé dit el Jordi, per una institució acceptar una donació no és senzill. Té que passar una sèrie de tràmits administratius bastant severs. Ja és a dir que són emprenyadors, però que em sembla bé, forma part de la seriositat amb què aquella institució acull aquella donació o aquella adquisició. És igual, pel cas pot ser una compra també, no vol dir que en una compra s'hagi de ser menys estricte. El que passa que els museus de ciències, i això és una figura que es manté pràcticament a tot el món, no és el mateix donar una peça que donar una col·lecció. Una peça normalment es fa un paper d'acceptació, es posa una quarantena vol dir un temps de lapse, perquè aquesta peça, tot i que el donant pugui signar un paper conforme allò ha estat adquirit legalment, que és una manera d'exonerar-lo també de possibles conseqüències posteriors, legals, pot ser que aquesta peça hagi estat robada o que pertanyi a una altra banda i s'ha perdut i que es pugui demostrar aquest fet. Nosaltres, de fet, ens va passar no fa gaire, ens va passar amb una persona que ens va donar una titanita del Pakistan molt bona. Aquesta titanita, a més, era un senyor que no era col·leccionista de minerals i li havia donat un conserge d'Expo Miner. Aquesta persona ens va donar la peça, aquesta peça anava acompanyada d'una etiqueta del senyor Fabra i per autentificar una sèrie de qüestions li vaig passar còpia de l'etiqueta de Fabra si em podia aclarir alguns punts d'aquesta peça, d'on havia vingut, si havia estat en una altra col·lecció. Diu, aquesta col·lecció li van robar, aquesta peça li van robar en el senyor, no dic el nom, un col·leccionista molt acreditat del nostre país. Això es va demostrar, el museu, com que tenia aquella peça en quarantena, va trucar a la persona i li va dir, miri, tenim aquesta peça que és de vostè, vam trucar al donador i mira, ho sentim molt, però aquesta peça que ens has donat ens han demostrat que pertany a una altra col·lecció, per tant, la passem a l'altra col·lecció, i punt. Sense aquesta quarantena vol dir que si no aquesta peça ja l'hauríem registrat, tindria un número de registre, estaria documentada, hauria passat la documentació a la Generalitat. És molt difícil, es pot donar de baixa, evidentment, explicant que sí, però és un altre problema burocràtic, per això es fa aquesta quarantena. Jo us explico ara una mica la història del museu, que és una història única en el sentit que cada història de cada museu és única, però que es pot extrapolar bastant a molts d'altres museus, entre altres coses, perquè és un dels pocs referents mineralògics que hem tingut a casa nostra, sobretot els que no hem viscut l'època primera, que a la nostra primera època no anava lligada ni als ordinadors ni a internet. La qual cosa, els nostres referents estaven en els museus i hem tingut una col·lecció oberta, com era la del Museu Martorell en el seu moment, avui integrat en el Museu Blau, o la col·lecció Cervelló en el seu moment, o la col·lecció Folk en el seu moment.
que eren força obertes, que eren gent que donava facilitats per visitar-les, però no deixaven de ser visites en cases particulars. El museu comença en un moment determinat, a finals del segle XIX, és una donació d'un particular, no col·leccionista de minerals, era bàsicament col·leccionista d'arqueologia. En aquella època la diferència entre la frontera entre les ciències naturals i l'antropologia i l'arqueologia era una mica ambigua, i molts col·leccionistes d'història natural eren col·leccionistes també d'arqueologia i d'antropologia. Jo he fet servir molt el terme història natural més que ciències naturals, perquè em sembla que dona més idea del que és aquest tema en els museus. La col·lecció bàsica és la del Manel Martorell, però jo com a donacions, però com a col·lecció fundacional, no és una gran col·lecció de mineralogia. Sí, sobre això era molt forta, sobretot en arqueologia. De fet, és la base del Museu Arqueològic de Barcelona. Hi ha, per exemple, molta gent no ho sap, i quan veu la documentació diu la col·lecció antiga. No, la col·lecció del Col·legi Antiga, que va ser una donació molt important, era una escola que tenia col·leccions de ciències naturals de gran importància. Part d'aquesta col·lecció, que encara conserva molts minerals de molt bona qualitat per l'època sobretot, està exposada al Museu Blau, però també durant la guerra es va perdre part d'aquesta col·lecció. La col·lecció de l'Exposició Universal de 1888, que allò que dèiem, com un museu funciona o deixa de funcionar. Nosaltres vam retrobar aquesta col·lecció que semblava perduda per sempre, eren bàsicament productes miners. Les vam trobar a la part baixa d'unes vitrines que hi havia en els passadissos de molts de vosaltres recordeu la sala de mineralogia del Museu Martorell, que hi havia una galeria a mitja alçada. Doncs en les parts baixes vam descobrir, per la poca documentació amb etiquetes que es conservava, que allò eren les antigues col·leccions de l'exposició del 1888, que en realitat eren dos. Hi havia una col·lecció de productes miners i una altra col·lecció més de mineralògic, petrològic. I que diem nosaltres el que és la col·lecció minera i l'altra la col·lecció de la comissaria Resa. Hi ha la donació de l'Antoni Saura, en particular, i la col·lecció del Bofill. Les primeres grans col·leccions, el museu no deixa de ser un pol d'atracció, sobretot per donacions i adquisicions, sobretot quan funciona. I veiem que va lligat els grans cicles aquests, que són uns pics que pugen i baixen, han anat sempre lligats a quan d'alguna manera s'ha aconseguit que aquell museu funcionés administrativament, bàsicament, perquè una cosa que cal dir és que excepte en la col·lecció de la Junta de Ciències Naturals no hi ha hagut mai un pressupost per adquisicions. I aquest és un dels grans forats que el Museu de Barcelona ha tingut sempre. Sempre han sigut compres puntuals, molt agafades pel pèls, o perquè les circumstàncies han sigut molt favorables. Per exemple, després parlarem de la col·lecció Cervelló, que és un exemple molt clar. Hi ha la col·lecció Rosals, la Moragas, la col·lecció de Lluís Marià Vidal, molt bona, una col·lecció miscel·lània de geologia, és a dir, fòssils, minerals i roques, amb algunes de les grans peces que avui dia té el museu des del punt de vista patrimonial. I la col·lecció de la Real Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona, que recull, a més, peces que aquesta gent que ja he esmentat havien donat a l'acadèmia. Perquè veieu que de vegades també els camins del senyor són inescrutables, que diuen com van a parar les peces en els museus. De vegades és un trencaclosques, es van posant, van seguint un camí i resulta que unes peces que havien estat reunides en un moment determinat acaben reunint-se en una altra banda per camins molt diferents. I la col·lecció Serradell, una altra molt bona col·lecció de 20 exemplars normalment petits, però de bona qualitat. Per què va haver-hi tot aquest moviment? Perquè la Junta de Ciències Naturals era molt activa. Era molt activa
en el treball intern i era molt activa en el treball extern, les activitats, les publicacions, etc. I a més tenien un pressupost específic, com ja he dit. És l'única època del museu que el museu ha tingut un pressupost específic per adquisicions. Entre el 39 i el 74, el Gran Buit, jo faig el Gran Buit, és l'època que se separen totalment les col·leccions zoològiques i botàniques. És l'època, el Gran Buit és més referit a mineralogia que no al museu com a conjunt, però bàsicament es pot considerar un Gran Buit. I el 73-74 es reprèn l'activitat mineralògica. Ingresso un conservador, en aquest cas la meva persona, dedicat específicament a la col·lecció de mineralogia. Hi havia hagut alguns conservadors, però hi havia hagut conservadors de geologia, de zoologia, etc. I és quan es fa la primera gran revisió general i neteja dels exemplars exposats. Penseu que hi havia exemplars que estaven tan bruts que estaven posats del revés i no es notava. Això, els que ara tenim, rondem entre els 60 i els 70 anys, qui més qui menys recordarà unes vitrines negres, pintades de negre, sense llum. Bé, tot això es va solventar i hi ha el primer cas conegut modern que el museu adquireix una gran col·lecció. No era la col·lecció Cervelló, de Josep Cervelló Bach, no era la col·lecció Folk, evidentment, era una col·lecció, és una col·lecció, un punt desigual des del punt de vista qualitatiu i quantitatiu, però per l'època era una molt bona col·lecció. El museu la va poder adquirir, allò que dèiem, de vegades les circumstàncies. El museu no tenia pressupost d'adquisició, però va passar que teníem d'alcalde eventual el Font Altava, que era catedràtic de mineralogia de la universitat, molt bon amic de l'Alfredo San Miguel, que era en aquell moment el director del museu. Va donar la casualitat que estava delegat de cultura el Maragall sortirà, el del teatre, crític de teatre, que era molt amic del fill del Cervelló, violinista, i tot plegat va permetre que la labor de sapa que havíem fet des de la secció, argumentant, fent informes, fent llistats, puntualitzant peces particularment interessants des del punt de vista de patrimoni, pogués calar i aquesta col·lecció, per un preu raonable, des del punt de vista del museístic, arribés al museu. Jo recordo que hi havia gent que deia que heu pagat molt car. No, penseu que un museu no compra per vendre, per tant el punt de vista crematístic es considera des d'un altre punt de vista. Es considera des del punt de vista de com aquella col·lecció afecta el conjunt de la col·lecció del museu, què té aquella col·lecció que el museu no té, què aporta en general, des del punt de vista patrimonial, documental, de localitats, d'exposició, etc. A part de la col·lecció Cervelló tenim, ja modernament, sobretot compres puntuals, que és, per exemple, les compres puntuals es van comprar peces molt bones. Per exemple, aquí la foto de dalt és una fenaquita de Pica-Pau, al Brasil, que fa uns, si mal no recordo, em sembla que fa uns 10 centímetres de diàmetre, més o menys, una gran peça, que es va comprar el senyor Cuixera, més. I es va comprar perquè el museu tenia una botiga de mineral, que venia petits minerals per estudiants, i venia cosetes, i venia collarets, i venia àgates, i amb el que es recollia de tant en tant es podia comprar una peça d'aquesta envergadura. Es va acabar la botiga, un dia l'Ajuntament va decidir que no, que el que es recollia de la botiga tenia que anar a parar directament a l'Ajuntament i que ja retornaria a mi. Que n'anà. Evidentment, mai vam, els 2 mesos que va durar allò de liquidant, que es portava comptabilitat anava assignada per la persona que portava la botiga, el director del museu i jo mateix. Evidentment, dels 2 mesos que allò va anar a l'Ajuntament no vam veure mai ni un retorn ni un paper. I vam dir, però s'ha acabat.
que ara ens podrien haver trobat en algun problema. Es va poder adquirir en un altre moment determinat la col·lecció Beguer-Serrano, gemes de la península Ibèrica, que ens va semblar interessant des del punt de vista gemològic, que era una vessant que el museu sempre ha tractat, però tractat sempre com d'esquillentes. I les dues últimes donacions, que són la col·lecció de Gavilan, del 2008, que és una col·lecció de mineralogia sistemàtica, que vam estar adoptant perquè és una bona col·lecció des del punt de vista que hi havia, a veure, nosaltres ens justificava, primer que era una donació, i segon que hi havia, no era una gran col·lecció en nombre d'exemplars, però hi havia una trentena d'exemplars que ja justificava l'acceptació, i ens semblava que deien a la família, escolti, volem aquests, fins i tot de mala educació. Els altres exemplars no són dolents, hi havia bastanta cosa espanyola, sobretot de la Unió, que ja ens anava bé, el museu estava bastant mal representat, i l'última gran donació, sobretot des del punt de vista documental, que és la col·lecció Masoliver, que aquesta col·lecció la vaig rebre jo, va ser el primer acte, un dels últims actes abans de jubilar-me, perquè va arribar al museu al novembre. Passa que el doctor Masoliver l'havia donat amb herència, allò que dèiem de la paperassa. El fet de que canviés idea i la donés directament, i jo no em vull expandir-me, us la dono ja, va representar, no és broma, va representar 7 mesos de papereig per anul·lar la donació anterior, fer un acte notarial de la renúncia i fer els papers nous, poca broma, que és una col·lecció de micromuntatges que documentalment després ja en parlarem, com actualment. Actualment la col·lecció té el problema de que no ho posa aquí, de que no té personal dedicat. Hi ha hagut un problema greu de tipus administratiu amb la persona, amb l'empresa que ens posava documentalistes, hi havia un documentalista dedicat en funcions, aquesta empresa ha fet suspensió de pagaments i tota la gent al carrer, la qual cosa ens hem quedat totes les col·leccions sense documentalista. Les col·leccions que tenen conservador no tenen el problema tan greu perquè tenen un conservador, però la col·lecció de mineralogia en aquest moment és orfa i hi ha una persona que es dedicarà a partir d'aquest mes que ve, però que es dedicarà a la col·lecció només de micromuntatges. I després ja jo seré col·laborador del museu i la primera feina que faig és fer el catàleg de localitats tipus, però de la col·lecció de micromuntatges també. Perquè no vull treballar amb la col·lecció mentre no hi hagi una persona dedicada. És una posició delicada i m'ha semblat més net fer-ho així. Jo ja no soc conservador. El que estàvem fent fins al moment era sobretot consolidar la base de dades, que actualment són 13.539 registres, que és consultable per internet a través de la pàgina web del museu. Hi ha un únic registre per dues col·leccions, és a dir, per qüestió tècnica separem els micromuntatges de la col·lecció general, però el registre és únic. Ens va semblar que era una manera de facilitar tant la tasca de documentació com el fet de facilitar consultes a algú que li pugui interessar, que li és igual que sigui micromount o no. I havíem començat un fons d'imatge. Aquest fons d'imatges s'havia tingut una empenta important quan es va fer el trasllat de la col·lecció exposada al Museu Blau i jo havia anat fent coses i el Marc Campeny, que era la persona que teníem de documentalista, també. Tornem al d'abans. Per què al museu li interessa, per què a un particular li pot fer gràcia donar una col·lecció a un museu? Un museu no és només quedar bé, no és exposar tota la col·lecció. Quan una persona dona una col·lecció pot posar unes condicions, les que siguin, després el museu les acceptarà o no, i això pot representar de vegades renunciar a alguna col·lecció, però el particular pot posar les condicions que vulgui, és a dir, en el format de donació hi ha un apartat que diu condicions, i el que la dona pot dir, condició que pintar tots els minerals de color verd,
molt bé, vostè posa condició, però en aquestes condicions nosaltres com a institució no podem acceptar. Això ja és una negociació a posteriori. Però el que es busca sobretot és dir, què és el que es ven avui dia? És dir, nosaltres per argumentar un projecte hem de fer servir paraules molt breus i que li cridin l'atenció a l'administrador i sobretot quan l'administrador és un polític. Llavors vam dir, a veure, a nosaltres ens estan apretant perquè el museu treballi bàsicament mineral català. Però a nosaltres no ens interessa treballar només mineral català. Esclar que ens interessa mineral català, i molt, però la col·lecció del museu no és això. La col·lecció del museu està basada en una història, uns principis i un contingut. Coi, fem servir la geodiversitat, que això a la gent li agrada. Al polític li sona, coi, va ser un èxit. I això ha sigut una font de poder mantenir uns certs projectes que haguessin volat, no lligats a la compra, però sí lligats al funcionament. Ens ha permès tenir documentalistes 8 anys seguits, ens ha permès molt, i que els seguiríem tenint si no hagués sigut per la fallida d'aquesta empresa. Ara n'estem buscant una altra. I el que volem, sobretot, a part de tenir aquest nom, és basar tota la documentació en el rigor científic, en l'establiment d'estàndards documentals, és a dir, a nosaltres, per exemple, hi ha estàndards documentals que s'han establert al museu que es fan servir en altres museus d'Europa, sobretot a partir de les reunions de la SMMP, de la Society of Mineral Museums Professionals, que fem a Múnich cada any. Jo cada any hi he introduït un tema museològic des del punt de vista de documentació i molts d'aquests estàndards s'estan posant en marxa en d'altres museus. I sobretot facilitar les consultes internacionals a base, que això és una altra cosa, que també costa molt, perquè clar, nosaltres partíem d'una base de dades oficial, que és el Museum Plus, que ens la va posar la Generalitat, però que té l'origen en un estàndard de bases de dades pensant en museus d'art. No, escolti, a mi no em serveix, bueno, ens en farem una de ciències, és que tampoc em serveix. A mi una base de dades pensada per zoòlegs o per paleontòlegs, a mi no em serveix. Una base de dades pensada per gent que es dedica a la petrologia no em serveix, i viceversa. El petròleg no li interessa la meva i el zoòleg tampoc. Al final vam arribar a uns estàndards més o menys acceptables que almenys tenim les dades bàsiques reunides i serioses. Per exemple, s'ha fet un tesaure, a més es treballa amb tesaures, per exemple, el tesaure bàsic de sistemàtica mineral, que revisa fins que en mi jubilat es revisava mensualment, constantment. Les noves aportacions, els canvis que hi ha hagut, els canvis de nom, conservant sempre, per exemple, les sinonímies. Per exemple, quan hem conservat sinonímies curioses, per exemple, totes les que venen de transcripcions de llocs. Per exemple, del Negorsk es pot escriure, des de les transcripcions al rus, es pot escriure de bastantes maneres. Nosaltres incorporem unes quantes. És difícil que algú que busqui del Negorsk escrit d'alguna de les maneres no ho trobi i li sortirà. O sinonímies, per exemple, en el nom dels minerals. Per exemple, el coure. El coure és dels minerals que més varia. Per exemple, la tenantita no el posem tenantita i tenantite, perquè anàvem posant, també sobretot quan hem treballat grups. Per exemple, el coure sí. Coure, copa, cuivre, rame, tenim unes quantes sinònimes. I això no de cara a treballar nosaltres, sinó de facilitar la feina de la gent que pugui consultar la col·lecció. Ja veieu, els tesaures són aquests arbres que es van obrint, aquí no es veu gaire, però la col·lecció general, que consta avui dia d'uns 18.000 exemplars. Jo aquí tinc registres Museum Plus 11.198, en realitat a la data deu haver-hi ja registrats en Museum Plus, és a dir, registrats no en fitxa de paper, que sí, sinó en registre digital
n'hi ha uns 4 o 5.000 més. És una feina que s'ha anat, una feina lenta, molt pesada, però que ha permès, a més, treballar documentació de tipus en bloc. Es pot consultar, per exemple, la col·lecció Cervelló. Jo vaig a consultar la col·lecció Cervelló i et surt tota la col·lecció Cervelló, amb els números de registre, els números que tenia la col·lecció Cervelló en origen, les dades. No totes les peces estan mesurades i pesades, però Déu-n'hi-do, ja diria que ja sobre el 80% de les peces ja estan pesades i mesurades, moltes d'elles fotografiades, i l'altra banda, que és la col·lecció laboratori de micromuntatges, que al final s'ha reconceptualitzat com a col·lecció laboratori perquè hem d'admetre una realitat, i és que nosaltres hem perdut el carro de la col·lecció macro, no sé, la col·lecció de mà, per una qüestió, perquè el nivell de col·lecció que té el museu avui dia representaria uns costos que difícilment l'administració tal com està ara admetria. Per tant, no podem somiar sempre es pot, però no podem somiar anar seguint una col·lecció amb el nivell que més o menys tenim, sense que sigui un nivell extraordinari, no està malament. I aleshores es focalitza molt en la col·lecció de micromuntatges. Per què? Perquè la col·lecció de micromuntatges, sempre que tingui una persona dedicada, i això sembla que ho hem aconseguit, és una col·lecció que permet aportacions importants, puntuals o de col·leccions, que permet treballar amb molta informació, moltes espècies, moltes localitats. Penseu que moltes localitats, per exemple el papiol té pocs minerals de mà, vistosos. En canvi, de micromuntatges en proporciona molts, i molt diversos, interessantíssims a més. I després hi ha la part de públic, que de vegades ha funcionat i de vegades no. Vaig ràpid perquè tinc un altre, i jo prefereixo també que parleu vosaltres, que és una mica una presentació del que seria avui dia la col·lecció de micromuntatges. Jo aniré molt ràpid, nosaltres li donem molta importància, sobretot des del punt de vista documental, però ens agradaria molt tenir un dia la col·lecció Folk, que a més ha sigut una col·lecció a cara al Museu de Barcelona, sí, infortunat. Per què? Perquè el senyor Folk, a l'època de l'alcalde Porcioles, la va oferir i se'l van treure del damunt. I el fill del Joaquim Folk va venir un dia, i jo hi era, va demanar pel doctor Sant Miguel, que en aquell moment era el director del museu, això devia ser poc després d'haver mort Joaquim, devia ser l'any 80, quin any va morir? 84, doncs això devia ser el 85 o el 86, i la va tornar a oferir com a donació. Van sortir del despatx i el senyor Folk fill va dir: escolti, miri, és que vull que ho sàpiguem tots, he vingut a oferir la col·lecció a l'Ajuntament de Barcelona, i ara ens en anem amb el doctor Sant Miguel a l'Ajuntament. Devia ser una mica més tard, perquè l'Ajuntament li van dir molt amablement que sí, que encantadíssims, que estaven molt contents, que coneixien de l'existència d'aquesta col·lecció, però que tenien un petit problema, que és que estaven immersos en la generació dels Jocs Olímpics del 92, i ara a l'època del Maragall. Amb la mala sort, el senyor Folk no va posar cap oposició i ho esperarem. Amb la mala sort que va i es mor, la qual cosa es va perdre una altra gran ocasió. Ha sigut mala sort. I ara ens veiem obligats, per fer bullir l'olla, doncs a focalitzar molt en la col·lecció de micromuntatges. És que ja posa el títol, una estratègia documental de present i de futur. A més, és una col·lecció que es va implantant en els museus de tot el món. Aquesta és una altra. Moltes coses són repetides d'abans, diu, un únic registre de les col·leccions. Aniré ràpid per no explicar el que és, que suposo que ja ho sabeu, i aniria a la importància de la col·lecció. És una col·lecció que és important sobretot per el seu contingut en geodiversitat mineral, la representació de localitats tipus, ja començaré el catàleg,
i una molt bona representació d'espècies de la península ibèrica. I es basa sobretot en el rigor científic, l'establiment d'estàndards documentals. No m'estenc més perquè això ja ho hem vist abans. I tot això ja ho heu vist. I aniria a la part de la donació, que és al final. Això sí, l'equipament òptic, etc. Tot això. Veieu, per exemple, per comprar un microscopi no és difícil. Sembla mentida que sigui tan difícil comprar una col·lecció o un mineral i en canvi sigui tan fàcil comprar un microscopi. I això és degut a que simplement l'Ajuntament sí que té una bossa per comprar col·leccions de museus, però no hi ha un pressupost específic per cada museu. Què passa? Que un mineral no és una cosa que l'has de comprar en el moment o et desapareix quan t'interessa. Passa que potser un any hi ha una cosa que t'interessa i dius que ara no hi ha diners perquè el Museu Picasso ha comprat 3 gravats, o el Museu de la Música ha entrat una col·lecció de violoncels que ve de Viena o ve d'on sigui, i sempre ens anàvem passant la mà per la cara. Això és l'equipament. I més que res parlar d'això, de la donació de la col·lecció de Oliver, perquè són, penseu que la col·lecció del museu eren uns 2.000 i poc exemplars. La col·lecció Masoliver són, aquí diu prop de 7.000, en realitat nosaltres l'hem desglosat perquè en el moment que es registra una col·lecció també la manera com s'ho mira el particular i com ho mirem nosaltres és diferent. Nosaltres, per exemple, hem desglosat peces que ens semblava que eren prou importants des del punt de vista documental, que potser teníem una sola caixa i n'hem fet 3. I tenim 2 números de registre afegit. Em sembla que són 7.200 i pico, que són molts exemplars, molt ben documentats. I hi ha hagut una feina, la feina ha sigut sobretot d'adequar el tipus d'informació que tenia el doctor Masoliver al tipus d'informació que fem servir nosaltres, que posava, per exemple, el Papiol. Per nosaltres el Papiol és una denominació afegida a Sant Cugat del Vallès. Amb això la Generalitat també és molt punyetera i posa els seus estàndards documentals amb les localitats de Catalunya. No, té que ser Sant Cugat. Podeu afegir Papiol entre parèntesis. Posarem, però és un nom que nosaltres volem mantenir perquè com a jaciment té un sentit històric i un sentit patrimonial. Moltes col·leccions de Catalunya tenen peces del Papiol. Ja ho sabem que no és el Papiol localitat. És la Mina Berta, o és la Pedrera Berta, o és al voltants de Papiol, o és al voltants. Però sabem, quan parlem del Papiol, sabem de què estem parlant. I ja acabo, perdoneu que ho hagi passat tan ràpid, però és que també pensava que l'hora s'anava i a mi m'agradaria més sentir-vos a vosaltres com a part interessada, perquè de vegades he tingut la impressió que, i és una impressió compartida amb altres col·legues de molts llocs de tot el món, de que hi ha col·leccionistes que veuen el museu, home, no diré com un enemic, però per entendre podríem dir així, perquè és que els museus desapareixen coses, és que els museus no sé què. Jo em vaig trobar una vegada en un expominer, hi havia un coro, hi havia una persona que no recordo, i era un grup, un coro del Criminològic Català. O és que al museu s'ha venut un cristall de sodalita, que tenia exposat a la vitrina. Mira, perdona, és que no he pogut evitar sentir-ho, jo soc del museu, i tu vols dir una latxolita polida... Aerinita, perdó, sí. Era una aerinita que aquella aerinita continua estant al museu. Dic, escolta, si vols t'acompanyo ara mateix, però no diguis coses que no són. I de llegendes urbanes n'hi ha moltes. Jo, per exemple, una de les sorpreses que vaig tenir a l'entrar al museu és que, a part del que es va tenir que llançar perquè s'havia podrit, perquè era una col·lecció que havia estat molt abandonada, sobretot alguns sulfurs, es van incorporar dades també d'un robatori que hi havia hagut
que jo no trobava res, però com que en el moment determinat, em sembla que va ser l'any 62 o 63, s'havia fet denúncia, es va poder trobar la denúncia a la policia de Barcelona, que havien robat, havien obert, havien forçat una de les vitrines que hi havia elements natius i s'havien endut alguns ors, una pepita de platí que està ressenyada en un dels catàlegs previs i plates, amb la mala sort, no, la bona sort de tot, que alguna de les peces els hi va caure, es veu que les van ensecar, segurament se les van endur per fondre i per vendre com a metall, de que algunes peces que van assecar se'ls van anar per un forat del sac i es van quedar a terra, alguna trencada, altra no. Però vull dir que el museu és un garant, té que ser, és que si no és un garant més val que pleguem, té que ser un garant del patrimoni. Per tant, té que assegurar aquestes dimensions. Una altra cosa és la mentalitat dels museus americans, que és una altra història museística, és una altra història econòmica, és una altra història mental i és una altra història social, i jo aquí no m'hi poso. És una altra manera de pensar, és veure el món d'una manera diferent. Però en el món occidental, en el món europeu, els museus, per sort, jo crec que continuen sent garants de que el que va allà sempre pot haver accidents i sempre poden passar coses. Jo recordo que no fa gaire, fa pocs anys, va haver-hi un senyor del Museu d'Arqueologia que traia peces dels magatzems i les venia. Home, s'ha de ser una mica burro, amb perdó, perquè les peces són conegudes. Però bueno, pot passar, però en principi no hauria de passar. I el museu és el millor garant per aquest tipus de coses. Em sap greu la qüestió dels duplicats de la col·lecció Folk, però jo no podia assumir en aquell moment perquè a mi el museu no em donava cap garantia. És a dir, també és veritat que vam enganxat a l'època pitjor, però l'única cosa que jo demanava per acceptar això és que es posés una persona a documentar-la. I se'm va dir que era impossible. Jo aleshores no podia posar al servei d'aquesta col·lecció totes les hores que jo fitxava, per dir-ho així, i les que no fitxes. I no em vaig veure capaç de fer-me responsable d'aquella donació, i per això no es va acceptar. I bé, jo crec que és la vostra hora. M'he allargat una mica massa, pregunteu el que vulgueu. Sí, bé, canviem de plans, vist que efectivament són les 8:10 i preferim que tothom pugui preguntar el que vulgui. I abans de que entrem en col·loqui amb tothom i que tothom pregunti el que li sembli convenient, només volia matitzar que abans, amb la voluntat d'acabar de pressa, potser no he matitzat prou bé que quan he parlat de les persones a les que s'havien cedit el fons documental em referia al fons documental nostre, és a dir, de la meva empresa. El fons documental del Luminològic Català està cedit al Luminològic Català amb unes condicions, perquè tal com molt bé ha explicat el Carles, un particular pot cedir a un museu les coses amb les condicions que hi vulgui, pintades de verd, per exemple. Al mateix temps els museus també poden cedir les seves coses a altres amb les seves condicions. Per tant, cal explicar bé que el Museu d'Àlaba, molt amablement, i tenint en compte el tracte que vam arribar, em va passar a mi per unificar fons el que ells havien documentalitzat, que són aquelles 4 o 5.000 peces, però evidentment això no m'autoritzaria a anar repartint el primer que em sembli bé a mi. Si jo estic subjecte a les condicions que em va donar el Museu d'Àlaba i em va dir que això no fos una cosa que servís perquè algun aprofitat en tragués un benefici, diguem, comercial, és una possibilitat, aprofitant tota la feina que ells havien fet. Jo crec que això s'entén bé, però potser abans, de la manera que l'he explicat molt ràpid, ha quedat una mica dubtós. Nosaltres hem cedit el que és nostre, aquí ens ha semblat convenient, inclòs el Luminològic Català, i el Museu d'Àlaba em va fer garant del fons que ells van documentalitzar i em va autoritzar, després de consultar-li, a cedir-lo al Luminològic Català, que lògicament està també sotmès a les mateixes restriccions que estic jo o que estaria qualsevol persona que el Museu d'Àlaba hagués decidit cedir-li, perquè es van fer la gran currada. El que no volen és que ara això arribi a tothom que pugui fer un mal ús. Se suposa que ningú farà un mal ús, però a vegades les coses no són com semblen i pot haver-hi algú que digui que vol per fer un estudi molt profund i després resulta que apareix amb unes etiquetes d'unes peces que es posen a la regla. No ens enganyem, el món és així i davant d'aquest fet cal saber que el Luminològic Català, si no cedeix a qui li demani aquest fons documental, és perquè està obligat a unes normes que
que el cedent li va donar. Només volia aclarir aquest punt. Bé, endavant tothom, que li pregunti el que vulgui i li passo el trasto al Frederic, que evidentment deu tenir alguna cosa a dir. És que res, que aquell micro no funciona i aquest serà pel públic, haurem de parlar. Molt bé, haurem de parlar per aquí. Hi ha algú que vulgui intervindre? Veu-vos el micro. Sí, està. Sí, sí. Una pregunta pel Carles. Has comentat que la col·lecció no te'n podies fer càrrec perquè en aquell moment no disposaves de la persona documentalista, etc. No es podia haver acceptat, des del meu desconeixement, jo parlo, d'agafar la col·lecció i fer la documentació més tard, o hagués sigut un desgavell, per exemple, o no és possible? No, és que hi havia en marxa la meva jubilació. Ja. Era una cosa determinant, és dir, el que jo volia era la garantia de que el museu, sent jo o no, potser haguéssim acabat abans, perquè una persona que es dedica només a això té moltes hores. És qüestió de preu-hora, és un contracte del rei servei. També segurament es hagués pogut tirar mà d'algun col·laborador, però la qüestió dels col·laboradors també és molt punyetera. És que no és administrativament un museu, és molt dur, i més en l'època que ens ha tocat, perquè hi ha moltes trampes, perquè suposo que perquè el polític viu en un món habituat a les trampes, no deixa escletxes que es facin trampes legals. A mi no és que em sembli bé ni malament, però realment és un problema per moltes coses. I el fet, sobretot, de no tenir aquesta garantia. Jo crec que la paraula és la garantia. S'ha de ser responsable i de vegades potser una cosa et sap molt de greu. Hi ha hagut col·leccions particulars que aquests últims anys s'hauria pogut fer una oferta i no s'ha pogut fer. Estic pensant en una col·lecció que encara existeix i que el museu encara podria fer una oferta i no es pot, és a dir, s'ha tancat en banda, no podem gastar. I l'únic argument és aquest, i no podem gastar en comprar una col·lecció, i no podem gastar en posar una persona que documenti, i no podem, perquè ja diu és que la col·lecció, paraules textuals, és que la col·lecció de mineralogia ja té dos documentalistes, és veritat, en aquell moment hi havia un documentalista que es dedicava a la col·lecció general i una documentalista que es dedicava, no tot l'any, però tenia 2 trimestres a l'any, que es dedicava als micromuntatges. Dius, clar, que si posem un altre documentalista, les altres col·leccions protestaran. Jo crec que no haguessin protestat, i si no que s'arreglin. Jo faig els projectes per la feina que es pot fer, no per la feina que facin els altres. Però jo penso, no seria possible allò, amb l'extrem, com és una donació i no em costarà res en principi, la guardo, la poso allà i quan tingui el documentalista... No, perquè... Des del meu desconeixement. Perquè per la responsabilitat. Volia, afegir a tot que no podem centrar el fet que si el museu només podia o no acceptar la col·lecció. Hi ha molts més factors que jo abans he insinuat. Crec que tothom comprèn molt bé que hi ha diverses persones implicades en aquesta donació. Jo que he fet d'intermediari uns propietaris, un destinatari darrere. No oblidem tot el que s'ha dit aquí. S'ha dit que durant molt temps, quan es va estar distribuint, comercialitzant, tria la paraula que tu vulguis, la col·lecció de duplicats Folks, molts cops peces realment interessants, no solament des d'un punt de vista històric o patrimonial, sinó també des d'un punt de vista estètic, per lluir-les, van ser ofertes en molt bones condicions, en les millors condicions possibles, al Museu de Geologia abans que ningú. Mai va haver-hi una resposta positiva durant 7, 8, 9 anys de procés de comercialització d'aquestes peces. Mai és mai. Es van fer 10, 15, no sé quants, intents. Mai va haver-hi una resposta positiva. No oblidem tampoc el que s'ha dit aquí, que l'Avi Folch, que va ser el que va crear la col·lecció, va intentar donar-la a la ciutat de Barcelona i se'l van treure de sobre. Qui s'ha dit, jo no hi era en aquell moment, però entenc perfectament que fos possible que succeís això, i no oblidem que els fills el que han volgut, fill net en aquest moment, el que han volgut mantenir és la memòria de l'avi. I a l'avi els devia dir a fill i net que va intentar oferir la col·lecció a la ciutat de Barcelona i se'l van treure de sobre.
Per tant, hem de pensar que no es tracta només del fet puntual de si el museu podria haver trobat un conservador o no podria haver trobat un conservador. Hi ha molts més elements, molts d'ells seria ara llarg explicar-los, alguns no es poden dir, però és millor no dir-los, i hi ha molts matisos. No centrem el tema només en si no podrien haver trobat algú que documentalitzés això, sinó que penseu que hi ha molts més elements. En el moment en què el Carles em diu que no hi ha un conservador previst per al museu en el futur, jo ja no borro del meu cap, tenint en compte el conjunt de circumstàncies, la possibilitat d'intentar fer-ho amb el Museu de Geologia, perquè el fet actual del museu és que no hi ha un conservador. I em sembla recordar, si no recordo malament, em corregeixes, Carles, que ell em va dir que no estava previst posar-hi un conservador. Si podem, no han substituït el Carles. Qui s'encarregaria ara d'això? Vols dir que es guardarien a la caixa i allà es quedarien s'estarien per ser color. Sí, és el problema, per exemple, del conservador, que és un problema que jo no entenc. La meva plaça no s'amortitza, en el moment que jo em jubilo, el fons hi és. Però si aquesta plaça està 2 anys sense cobrir-se, al final es perd. Vull dir que no és allò que dius, és que hem de pagar, no, aquests diners ja hi són. Per això no ho entenc. I és veritat el que he dit, de la qüestió de duplicat, inclús dels duplicats. Jo vaig demanar diners per comprar algunes peces que ens eren molt interessants de la col·lecció de duplicats que tenia el Jordi a la venda. Perquè eren preus competitius i perquè aquelles peces en concret, jo recordo algunes peces, sobretot peces potser no molt vistoses que havien sigut de la col·lecció de l'Arthur Russell, algunes peces de Penasqueira, algunes peces d'algunes cassiterrites de la zona de l'estany d'Extremadura, Salamanca, que m'hagués fet molta gràcia poder tenir al museu. I mira, anava la directora, és ja això, impossible. Penseu que el conservador, o la secció més que el conservador, és una peça dintre d'un engranatge que en aquest moment és complex. Perquè penseu que són Institut Botànic i una Manuelita que ell viu al costat, o coses que tenia el seu avi. Per exemple, tinc una satisfacció molt gran, va ser, tenim una de les Colecita d'Estopanyà, que va servir, perquè jo es deia sempre que era Babellita, que va servir perquè el Pardillo l'estudiés i determinés com a Colecita. Jo ho teníem exposat i un dia em va vindre la neta amb l'escola. Diu, aquest era el meu avi. I la setmana següent va venir amb la família. I la meva satisfacció era poder-los treure una carpeta amb tota la documentació, original i posterior, sobre aquella peça, l'estudi d'aquella peça, la publicació, les notes manuscrites del Pardillo. Això és fantàstic, això és el que ha de fer un museu. I aquella nena se'n va donar compte perquè hi havia el nom del seu avi. Aquell nom, no és que es perdi el nom hi és, vas a buscar documentació en les fitxes de la pàgina web del museu i busca l'escola i et surt que ha estat donada per aquell home, però allò queda amagat. La veritat és aquesta. Sí, demano perdó per no haver-me explicat correctament, és tal com diu el Carles. Jo em referia a l'aspecte visual, aquesta nena que va un dia al museu i veu que hi ha el nom del seu pare. Jo em referia a això, és cert que no tota la informació es perdi, que la tenen documentalitzada. Em referia a la part externa i visual. Jo el que voldria, si no sap greu, és fer un petit gir en positiu, perquè fins ara tot sembla que són desgràcies i tragèdies. Volia comentar molt breument una nota que tinc aquí, que és que tenim el Museu d'Història Natural de Londres, el que tothom coneix com British Museum, que de fet, tots els que han anat darrerament allà i han anat anteriorment hauran vist que allò és una massa de pols que cobreix exemplars que deuen ser extraordinaris, perquè actualment és impossible ja discriminar què és el mineral i què és la pols que s'ha dipositat allà durant segles. Bé, aquesta gent el que han fet ha sigut durant molts anys anar a fer campanyes explicant que això passava i com que la societat anglesa és diferent de l'espanyola, han aconseguit trobar un donant que els hi vestirà una sala enorme amb tota la llum, amb tota la modernitat, amb tot el que sigui necessari per habilitar tots aquells minerals i les dues extraordinàries col·leccions que tenen a la darrere, que no poden exposar o no podien, la col·lecció de Sir Arthur Russell i la de Sir Latham, el Lamita,
Bé, tot això, d'aquí 4 o 5 anys es podran a veure a Londres, serà extraordinari, les col·leccions que tenen són fabuloses, encara que desafortunadament s'han anat cobrint de pols, tot això es millorarà, es solucionarà i hi ha un futur, tant per la mineralogia com pels museus com per les donacions. I ara aquí, si voleu, podria introduir el tema també de si potser el grup mineralògic català no podria, potser, dintre del seu conjunt de coses, que ja sé que en fa masses i que és l'esforç que fa la poca gent que s'hi dedica seriosament és extraordinari, valorar si d'alguna manera podria dirigir-se als museus catalans, explicar-los que hi ha casos com el del British Museum, posar persones de gran coneixement com el Carles al front o d'assessors a la rereguarda i intentar anar solucionant aquesta situació catastròfica. Que sigui catastròfica no vol dir que ens hi hagin de resignar, vol dir que és catastròfica, i aquí ho hem exposat, ja no cal explicar més drames, però jo crec que potser es pot fer alguna cosa. I penso que dintre de les coses que es poden fer pot tenir un paper el grup mineralògic català. Jo, una persona individual, si m'adreço a qualsevol polític que se'm trobarà de sobre, verà aquest senyor que diu, a més és un comerciant, si s'adreça al Carles ja no és conservador actualment del museu, però si s'adreça a una institució, potser poden fer algun cas. Obro aquest tema, si teniu alguna cosa a dir, endavant. Ja deixem parlar la gent. No, jo amb això tinc que dir que, per exemple, ha sigut per algunes extraviades que es preparaven, per exemple, el Museu de Geologia de Barcelona, les col·leccions del museu de fons, no les exposades, estan al parc. Molta gent no ho sap. I hem seguit treballant fins a l'últim moment al parc. Aquestes col·leccions, des de fa 5 anys i repetidament, s'han intentat traslladar. Hi ha hagut inclús algun pressupost de trasllat. En alguns llocs, francament, infame. L'últim que se'ns proposava era un local, un magatzem, paret per paret amb els rasmatars, ja no us dic més, i s'ha pogut aturar diverses vegades gràcies a la labor, hi ha hagut amenaces inclús, gràcies a la labor dels amics de l'Associació d'Amics del Museu de Ciències. És a dir, des de dins del mateix museu, com que l'Associació d'Amics dels Museus de Ciències té un cert pes, han sigut atesos per la premsa i hem aconseguit que es filtrés a la premsa alguna bestiesa d'aquestes i això ha permès, com a mínim dels últims 5 anys, 2 vegades aturar. Perquè no és traslladar-nos. Nosaltres sempre hem dit que si ens hem de traslladar a un lloc millor, hi havia sobre la taula fer un projecte d'un edifici intel·ligent, no sé mai què vol dir això exactament, de col·leccions de ciències de Catalunya, que no necessàriament té que estar a Barcelona, amb espais per exposicions temporals i amb condicions partit de laboratoris, reserves, etc. Per millorar sí, però per anar pitjor no. I ha sigut, en canvi, el particular, i en aquest cas una associació, qui ho ha aconseguit. Es van emprenyar molt, Entre altres coses, volien, anava tot amb un pack, però volien el Museu de Zoologia del parc, també, el volien per fer un edifici per estudis del 1714. En principi tenia que funcionar només, és a dir, que estar-se una morterada per un any. Bé, es va aturar. Parleu vosaltres. Jo només volia fer una pregunta. Hi ha algú aquí que sigui del museu en actiu? Això ja indica també alguna altra cosa, no? No ha vingut ningú del museu a escoltar, dir la seva, a comentar... No, i ho saben, ho sabien a programes públics, ho saben a les seccions, ho sap la directora... Després el grup, aquí en aquest país, així com a Suïssa, doncs tens els buscadors, tens els col·leccionistes, tens els venedors inclús, tens les universitats, tens els ajuntaments que col·laboren tots junts. Aquí sempre a la universitat estan fent una col·lecció de minerals. O sigui, el Joan Carles Malgarejo està netejant, acumulant, classificant ara mateix tota la col·lecció de minerals que tenien per allà en calaixos i coses que ell tenia. El Museu d'Arenys van estar a punt de treure el que deia el Jordi, van estar a punt de treure els noms dels donants. Menys mal que al final van dir, bueno, ho deixem. Per què? Doncs perquè volien seguir la línia del Museu de Barcelona. Després hi ha gent que està muntant històries de petits museus i d'això, però en canvi el grup no té presència en cap d'aquestes entitats. O sigui, aquí fan la col·lecció dels micromuntatges o el que sigui i el grup no hi pinta res.
fan l'exposició de no sé què, no sé quantos, i el grup no hi pinta res, fan el Museu Blau i el grup no hi pinta res. Potser ens hauríem de seure i mirar de quina manera es podia entrar amb aquesta gent. Fa uns anys, quan vaig ser secretari, l'Atxa és la que s'ocupava dels temes de relacions amb entitats i d'això. Va escriure un missatge, sí, seria molt interessant col·laborar amb vosaltres, ja us direm alguna cosa. Se li van enviar un parell de missatges més i no van respondre mai més. També hem d'anar-hi nosaltres al darrere? Sí, el que passa que nosaltres també tenim feina, tenim altres coses que fer i potser algun dia s'hi posarà fil a l'agulla. Però realment estem en un lloc en el que museus, universitats, buscadors i associacions, cadascú va a les seves guerres. Últimament hi ha algunes coses que s'han unificat, però d'altres que s'han aconseguit col·laborar, però d'altres no s'ha fet res més. L'altre dia llegia l'Infominer de la Universitat de Tuzla, el Joan Carles Melgarejo ens va demanar que si podíem donar minerals i llibres per la Universitat de Tuzla, d'allà de Kosovo, quan estaven en plena guerres de Bòsnia i tot això. I vull dir que hi havia una certa col·laboració, però aquestes col·laboracions es perden, es separen i desapareixen. Sí, m'és que comentar que amb això de Kosovo, a través del Joan Carles, el museu hi va participar, i també dir que la col·lecció de base de pràctiques de la facultat la vam fer entre el Joan Carles i jo, remenant, mirant de trobar duplicats, n'hi havia molts, de la col·lecció del museu. Hi ha un llistat, mires el llistat de la Universitat de Pràctiques, veuràs el Museu de Geologia de Barcelona, n'hi ha molts. I vam estar quasi un any fent-ne. Quan ens vam presentar aquesta junta que estem ara en el grup, un dels punts en què volíem incidir era remuntar tot el que era la comunicació entre el grup i les diverses institucions, ja siguin museus, universitats, tota aquesta sèrie d'actors dintre del món de la mineralogia. És una de les moltes coses amb les que estem, i tu saps perquè estàs amb el grup, saps que estem ficats. No parlo d'ara. Però jo t'ho dic, però el que et vull dir és que realment estic totalment d'acord amb tu, és una de les coses que el grup ha de fer, però també hem de ser conscients de qui som i de quan som. El grup és un grup de 260 socis, té una junta directiva que està ficada amb 50.000 històries, que estem tirant moltes coses endavant, que per desgràcia, i és un dels meus fracassos, entre cometes, com a president, no hem aconseguit que més socis s'impliquin en fer coses pel grup. És una cosa molt difícil intentar trobar més col·laboració entre aquests 260 socis, de manera que tenim molts fronts oberts. Un dels que ens queda per tocar precisament és aquest, d'augmentar aquest contacte, aquesta col·laboració, hi haurà molta feina aquí, hi haurà molta feina perquè primer ens hem de fer conèixer, no se'ns coneix massa i el primer serà això, i a partir d'aquí intentar de pressionar, intentar de fer coses d'aquest tipus. Quan vols abarcar molt, generalment apretes poc, llavors ja saps que estem ficats en 50.000 coses, hem mogut coses que fins ara per diverses raons no s'havien mogut, no es dona més. M'agradaria, ja ho saps perquè vens a les juntes i ho sabem, és una de les coses que jo voldria, que realment hi hagués una comunicació fluida amb les institucions, amb els museus, i estem en això, però encara no potser amb tota la intensitat que ens agradaria. Perdoneu, si em permeteu, perquè jo he intentat tenir contacte amb el món exterior. Perdó, no està connectat. Sí? Em sent? No. Sí? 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 Bueno, crido, sentiu. Bé, a veure, una de les coses que jo m'he trobat, que jo no porto gaire temps en el grup mineralògic, i quan he entrat i m'he agafat aquesta vocalia, doncs el contacte que tens amb el món universitari i amb el museu, etc., ve lastrat per un passat, m'explico? O sigui, un passat que no està lligat sobretot a una visió científica o que no està molt lligat a un treball paral·lel i diguem-ne, i acorde amb el que els agradaria el món més, diguem-ne, més investigador. Aleshores, clar, has de demostrar-los que la teva intenció no és treure un profit, sinó ajudar a recolzar, divulgar
tot això. I això costa molt. Us dic que costa molt i ho estem intentant a través d'aquestes xerrades, de les conferències de tardor, intentar arribar a poc fer-los veure que tenim una possibilitat de vehicular al públic, cosa que a ells els hi costa molt, potser des de les universitats i tal, doncs a veure si nosaltres podem vehicular. Però bueno, també caldrà que entre els socis fem divulgació i canviem aquesta dinàmica. Costarà molt, no penseu, perquè les resistències i les reticències són grans. Jo les que m'he trobat jo, almenys al principi. Espero que a poc. Ara també us dic que hi ha ganes de col·laborar i quan els he ofert la possibilitat d'un programa de treball continu així durant el temps, doncs home, han vist que la predisposició és positiva, però no penseu que serà que ens obriran les portes així d'entrada, sinó que haurem d'estar picant pedra durant bastant de temps. Això és el que jo m'he trobat. Perdoneu que hagi fet aquest incís, però era més que res. Ens veuen com a mini-científics. No, ni això, ens veuen com a... Una colla, com una colla. No sé, es veuen com a... A veure, no m'agradaria dir la paraula, però una miqueta així com expoliadors del que per ells és el terreny on investiguen. I clar, treure'ls del cap això doncs costarà bastant, perquè clar, quan ens diguin, sisplau, aquí no entreu, a veure si ho respectem, perquè estaran investigant. Aleshores, clar, aquestes coses nosaltres haurem de canviar una miqueta. Perdó. Bé, permeteu-me intervenir en això, perquè tornant a l'atmosfera positiva, el Carles ha parlat, potser encara poc, pel que és la gran col·lecció de micromuntatges que va donar el doctor Mas Oliver, i crec que també podríem agafar un positiu, perquè el Carles em corregeixi si m'equivoco, però crec que ell no solament va donar la col·lecció al museu, sinó que a més la va fer seva, perquè jo anava sovint al museu i el veia allà classificant les seves pròpies peces, col·laborant, tenint una sinergia amb el mateix museu i creant una mútua acció positiva entre el museu i el museu. Vull dir que potser també, tenint en compte les circumstàncies que com estem veient no són massa afortunades, potser també en el tema de donacions, si algú donés alguna cosa ha de pensar que no pot comptar, que vagi allà, porti alguna cosa, li agraeixin moltíssim, li facin festes i caramelles i que després allò ho cuidin amb un amor magistral. No. S'ha de pensar que allò has de posar-hi molt de part teva si realment la teva il·lusió és que el que dones quedi per la societat. Perquè desafortunadament pel cantó de la part que teòricament hauria de defensar això no hi haurà cap acció, sinó més aviat hi haurà una no acció. El Carles, jo li demanaria, si no li sap greu, que encara ens expliqui una mica més el magnífic do que va fer el doctor Mas Oliver amb una col·lecció extraordinària, potser poc valorada perquè és de micromouse i avui en dia aquí això no es valora molt, però que és un patrimoni extraordinari, més el munt d'hores descomunal que el doctor Mas Oliver va fer tant per vestir la col·lecció com quan la tenia ja donada al museu, quan ja no era seva. Carles, ens podries parlar una mica més d'això, sisplau? Sí, jo inclús parlaria, a part de la col·lecció Mas Oliver, també d'un cas molt concret, que és la de la col·lecció Cervelló. Començo per la col·lecció Cervelló perquè és més breu. Quan la col·lecció Cervelló no va ser una donació, va ser una compra, això molta gent no ho sap. Se li va oferir que ingressar, registrar, penseu que en aquella època no hi havia ni ordinadors, no hi havia res, se li va oferir tenir un lloc al despatx de mineralogia per treballar conjuntament amb la base de dades, en aquell moment amb fitxes de paper, de cartró, de la col·lecció. Passa que el bon home, pel fet de desprendre's de la col·lecció, li va agafar una depressió de cavall i de fet va durar poc. Va morir, i nosaltres estem convençuts que es va morir de tristor per no tenir la col·lecció. Com molt bé dit el Jordi, el cas de la col·lecció Mas Oliver no és només una donació. És a dir, és que el doctor Mas Oliver, junt amb el Carmelo Sánchez, van ser els iniciadors de la col·lecció de micromuntatges en el museu. I aquesta col·lecció, no recordo l'any, però vam treballar sempre junts. El doctor Mas Oliver va deixar de venir en el moment que físicament, té un problema de locomoció, en el moment que físicament no va poder venir. Però ha estat molts anys venint al museu. Bueno, passa de després a mi tampoc, anar a casa d'ell tampoc em costava gaire, doncs anava a casa d'ella, li portava les novetats, ella em deia, mira, he canviat això dels registres, he ingressat això, tinc aquesta informació, i de fet, almenys un cop al mes ens veiem i em anava passant
a la seva base de dades posades al dia. I aleshores arribava al museu, me la mirava, li comentava, mira, això em sembla que podríem presentar-ho així, això jo ho veig dubtós, s'hauria d'analitzar. És a dir, ha sigut una col·lecció que s'ha fet mà a mà entre el museu i el donant, no és el simple fet de la donació. Això s'ha establert una molt bona relació amb ell. I de fet, jo perquè vaig presentar a Múnich aquest any passat, no l'altre, aquest últim any no l'altre, vaig presentar un treball sobre les localitats tipus els exemplars de la península de Kola que estan com a localitat tipus, que és un treball que també ara el tornem a fer perquè ara tenim ja tota la col·lecció registrada, s'ha estat registrant fins a finals de juliol amb números del museu i per això no havia començat fins ara. Però bueno, és una feina que no s'acaba i la meva idea és fer un article sobre la col·lecció, que espero que la revista del museu me l'aculli, perquè penso que és una col·lecció exemplar. Hi haurà la part de veure com solucionem la part d'imatge, si es pot solventar des del museu, si no ja demanarem la col·lecció del Joan. Però la idea és treure primer aquest article, després fer el catàleg de localitats tipus de tota la col·lecció i fer aquest article sobre la col·lecció i el personatge. A mi, ja ho sap el Jordi, he fet algun article sobre la seva col·lecció, sobre la col·lecció folk. M'interessa no només la col·lecció, sinó la persona que hi ha darrere, perquè penso que les col·leccions són sempre col·leccions d'autor, i si no ho són, malament, perquè és difícil que siguin bones col·leccions. I en aquest cas la col·lecció Mas Oliver és una molt bona col·lecció d'autor, com és la col·lecció del Jordi Fabra o la col·lecció del Jordi Gil, com tantes col·leccions que tenim en el nostre país particulars. Aquesta és l'altra, ja era el contrari del que dèiem, no? Quants museus existeixen al món que no estiguin basats en col·leccions particulars? Jo diria que cap. I algun intent que hi ha hagut, per exemple, haver-hi un intent de fer una col·lecció de minerals marroquins a la Universitat de Rabat, que inclús es va moure un personatge per aquí, un tal Saïd Barracat, no saps per què, de vegades aquestes coses la memòria te les reté, que anava emprenyant a tort i a dret a tothom, incloent els comerciants marroquís a l'Expomina. I aquest tio al Marroc va fer alguna barrabassada. Nosaltres, quan hi vam anar l'any 79, s'havia plantat a Tuisit amb la Guàrdia Nacional, poca broma. Havia entrat a la casa dels miners i els havia remenat tot. Bueno, es va començar a fer aquella col·lecció a la Universitat de Rabat i un any després no hi havia res. I res vol dir res. Per això dic que de vegades, inclús posant que les intentones oficials siguin bones, al final tots els museus són fills del col·leccionista particular. I és igual que sigui més mineralogista o menys, ningú pot obligar ningú a col·leccionar des del punt de vista científic. Si t'agrada, fantàstic, però si tu t'agrada el mineral perquè és bonic, perquè no l'has de poder col·leccionar? Pots col·leccionar igual. Bueno, ja no dic res més. Una pregunta pel Jordi. Hem de comentar, si no tens malament, que la col·lecció de duplicats era de 15.000, que havíeu donat 5.000 i que 1.000 s'havien venut. La resta, on és? La col·lecció de 15.000 tenia potser unes 2.000 peces, dit una xifra així una mica dita de ràpid. Les 1.000 són potser les que es van vendre per internet. Hi havia potser unes 1.000 més, hauria de mirar-ho ara. De fet, el nombre de fitxes correspon a 1.500 exemplars, per tant, sí, efectivament no deu arribar a 2.000 perquè tot el que hem venut ho hem passat a fitxa. Aleshores, la situació actual és la següent. La col·lecció folk tenia una part més banal des del punt de vista de col·lecció i estètica, un gran interès des del punt de vista historiogràfic o museístic, que és la part que s'ha documentalitzat a través del Museu d'Àlaba. Hi havia una part que s'ha venut a través d'una sèrie de vendes que s'han fet i hi havia uns conjunts. Aquests conjunts no portaven etiquetes, hi havia 100 qualitats
Pichí. Hi havia 80 topacis de la mina Baossa, aquests tenien un cert interès. Tot això venia emparat amb una única etiqueta. Per tant, quan dic que tenim 1.500 fitxes, no correspon a 1.500 peces, correspon a 1.500 peces més lots. Per tant, si tu sumes aquests conjunts, que se'n van potser a un revenedor dels Estats Units que ho ven directament a la seva pàgina web, o vés a saber, això ja fa els 5.000. I aleshores segueix havent una diferència entre els 5.000 i els 15.000 de 5.000, perquè hi ha 5.000 que s'hauran venut part amb lot, part amb peces individuals, uns 5.000 que s'han donat al Museu de l'Òlic i una diferència de 5.000. Aquestes 5.000 estan encara esperant ser comercialitzades i la raó de que no s'hagin comercialitzat encara és perquè no es vol comercialitzar cap d'elles sense que s'hagin documentat abans. Això vol dir que una peça de venda amb valor molt econòmic, perquè ja no són les millors peces ja se n'han anat. Aquesta peça dona la feina d'agafar la peça, netejar-la, analitzar-la, revisar-la, posar-la a la venda, fer-ne l'escàner corresponent a la fitxa, molts cops en dues cares, i a més, si té una fitxa associada, fer també l'escàner d'aquesta fitxa i relacionar l'escàner de la fitxa. Això vol dir que hi ha un treball per a cada peça de no gran valor enorme. Això no vol dir que no s'hagin de comercialitzar, vol dir que es comercialitzaran. Es seguiran comercialitzant i la meva intenció és viure encara uns 50 anys més i al llarg d'aquests 40-50 anys, sent pessimista, totes aquestes peces ja hauran sortit. Simplement el que va passar és que en un moment determinat la família Folk, que tenia les peces en la seva propietat, van dir: Jordi, això no ho volem tenir només aquí perquè has de venir molts cops, tu has d'emportar, cada cop que vens ho hem de documentar, ha de venir el conservador, el senyor Riquelme, amb tu, tot això és un agobi, emporta't això, ja fixem un preu, ens liquides això i ja ho aniràs comercialitzant. Ho tinc jo, ho aniré comercialitzant i si no se n'en veuen més o no en comercialitzo més és perquè és tal volum de treball que no dono l'abast. Però la meva intenció és donar-hi sortida i que tothom al màxim, i que arribi al màxim de gent, que estic segur que és el que agrada tant als potencials compradors com li hagués agradat al senyor Folk en vida, que aquella col·lecció de duplicats arribés a molts col·leccionistes que tenen cada ser una peça del senyor Folk ben documentada amb la seva etiqueta i amb una bonica història darrere. Però aquestes peces ja són més de localitats, més de rareses, més de curiositats que altra cosa. De tant en tant, a alguna persona que necessita documentació li dono accés a aquestes peces i li dic: mira, si has d'escriure un llibre, si necessites documentació per fer un treball, si necessites saber d'aquest determinat lloc, vine i mira-te-les. Però jo no puc fer-ne res més que tenir-les esperant el moment en què les pugui comercialitzar. Alguna pregunta? Si no hi ha cap pregunta més, voldria, simplement dir una última cosa que tinc aquí apuntada, que seria tornar al tema de que no siguem molt negatius, perquè pensem que a fora no lliguen les vaques amb llonganisses, els gossos amb llonganisses, perdó, i que la cosa també està molt malament. Abans he dit exemples com la col·lecció de Filadèlfia, podria donar-vos-en moltes més, i no penseu que aquí és un desastre i a fora és meravellós. Fora hi ha algunes coses que han funcionat molt bé i sempre ha sigut per la iniciativa privada. Un cas seria el Museu Perot, que està funcionant extraordinàriament bé i és degut a que hi ha darrere un grup minològic molt potent. No és un grup minològic perquè els grups minològics als Estats Units, especialment els de nova formació, són diferents dels d'aquí, els d'Europa, em refereixo no només a Espanya o Catalunya, i aquestes associacions de gent que li agraden els minerals estan posant molt de gas, molt de combustible per fer que funcionin institucions que d'altra manera moririen per inanició. Per tant, no confiem, el missatge seria: no confiem en que les institucions ens hagin de solucionar res. Les institucions no solucionen res, més en el cas d'una afició tan minoritària com la nostra, i una mica dintre de tots, dintre del que puguem, entre tots posar el que puguem per veure si poguéssim anar imitant aquestes associacions de les que en tenim model als Estats Units, de les que em penso parlar en la propera conferència, perquè us convido a tots, que és la que es farà a l'Institut d'Estudis Catalans, i en allà desenvoluparé una mica més aquesta idea o concepte. Però jo crec que si volem que aquí es conservi alguna cosa, que hi hagi donacions, que les coses funcionin millor com han funcionat fins ara, l'alternativa és posar-nos-hi tots. No confiar en polítics, en institucions, en museus, en governs, no faran res.
coseta. Ui, ara. M'heu xafat el que volia dir. Lo de les donacions, collons, aquí m'heu xafat, perquè una de les donacions més maques que té aquest museu és la donació que va fer el doctor Carles Curto, el Cosera, la Maria Daunis i el Carmelo, que eren unes epidotes amb quarts que vam trobar els 4. I allò automàticament, tret de la paret, es va dir: això és pel Museu de Barcelona. És una vergonya que hagi anat a parar en un museu que s'ha muntat destruint tot el que hi havia fet des del 1800 i pico per aprofitar un edifici que tenia que anar derruït perquè no serveix per res, perquè si entra un paralític amb rodes es mata, perquè està tot dintre de cantonades, que no hi ha llum. I el tio que s'ha guanyat la vida, el suís, que diuen que era un suís, que va fotre unes vitrines extraordinàries, aquest tio està vivint a Hawaii amb els calés dels catalans. I això toca molt els collons. Donacions. Ara faré una mica d'il·lusionisme. Hi havia un país molt bonic i que tothom era feliç, perquè tenia un museu que de ciències es deia. Hi havia un conservador, però també era important l'home presentador. Aquest xicot espavilat anava mirant col·leccions de la gent del seu costat i quan veia alguna d'aquell senyor grandet li deia: què en faràs d'aquestes pedres, Manalet? I li deia: no ho sé, Rafalet, el museu és la llar, porta'ls tots cap allà, t'aplaudirà l'alcalde, el governador civil i hasta la policia et faran saludos pel carrer. Aquest home ho va fer i aquell museu espavilat que estava posant-se al dia, cada 2 o 3 mesets feia un bereneret de patates, 4 galetetes, i els hi donaven una banda als tios que havien donat. Ja està. Jo crec que això que ha dit l'Enric resumeix molt bé la situació. És a dir, no és només el fet de donar, de no donar, i és el fet de que públicament s'ha d'agrair, però s'ha d'agrair sempre. No se li ha de dir: moltes gràcies, senyor. No, posa el nom a l'etiqueta, exposa-ho com Déu mana, no facis una vitrina que hi entra la pols, no facis una vitrina que et costa el que et costarien 20 vitrines normals ben fetes. No facis una vitrina que necessites una noia prima perquè et poses minerals perquè els meus braços no hi caben. És a dir, és d'aquelles coses. Jo no vull criticar el Museu Blau perquè penso, a mi no m'agrada gens, però és una opinió personal, per això no el vull criticar. O m'agrada com a edifici, no em va agradar quan el vaig conèixer, quan es va fer servir pel fòrum. Penso que és l'antimuseu, com molt bé dit l'Enric, és un museu fosc, és un museu perillós. Jo em vaig trobar una vegada, estava amb una senyora de la Índia i, és veritat, se'ns va fer una mica tard. Ens van apagar les llums. No hi ha ni llums de seguretat. Ens vam trobar a les fosques. Vam tenir que sortir d'allà tantejant fins que vam veure un punt de llum. Això no pot ser. No cal dir la gent que té claustrofòbia com ho passa, no? Esclar, passa que si tu vas i tens claustrofòbia surts per un grup escolar, que potser ni ho saps, que aquells nanos n'hi ha 2 o 3 que potser tenen claustrofòbia, i has de tenir un professor que te'ls tregui fora, que ja no fan la visita. Bueno, a veure, són decisions polítiques desgraciades. Nosaltres en teníem 3 propostes concretes. Una era la dels jutjats. Jutjats era un edifici, és un edifici molt lleig, però molt útil, que també s'ha de tenir en compte. Doncs vam dir, home, doncs aprofitem els nostres museus per ampliar l'exposició,
portem les col·leccions als jutjats que estan al costat i tenim espais, tenim accessos ben fets. Jutjats, no. Per què? Tenen el luminosi galopant i és veritat, té que anar a terra. Aquell edifici té que anar a terra. De moment no sé per què no l'entenen. El Palau de Justícia, és que tot se'n va a Hospitalet, a la ciutat de la Justícia. Collonut, un edifici antic, però amb bons accessos, bons ascensors per grups, bones escalinates, bones tirades per fer tirades de cable, d'antenes, del que fes falta, un edifici vell, molt gran, fins i tot hi ha un pati al darrere que podien aparcar en un determinat autocars. Bueno, resulta que els del Palau de Justícia no se'n van a Hospitalet, casa enllà. I el que tots els tècnics de la casa, tots, sense excepció, havien dit que ni en pintura, que era el Museu Blau, patam, és el que ens va caure. Les vitrines. Vam dir les vitrines, quines condicions hem de reunir? Aquesta visibilitat, accessibilitat. No es va complir ni una sola dels motius que nosaltres vam posar de com i per què fer una vitrina. No ens vam inventar res. L'ICOM ja tenia models de vitrines que avui dia serveixen perfectament, encara que hagin canviat els materials. A l'any 62 hi havia tret articles sobre models de vitrines de museus. Hi ha empreses a Europa que es dediquen a fer vitrines de museus. Fan unes vitrines de 3 parells de nassos, que cada vitrina ens hauria costat quasi una 5a part del que ens ha costat cada vitrina. El per què jo no ho sé. A veure, sí que sé el motiu. Sembla que hi ha un motiu contractual. Els que van fer el museu són l'equip d'arquitectes que el va fer, que va fer l'edifici, i sembla que contractualment, quan es va fer aquest edifici, sembla ser que qualsevol modificació que es faci ho ha de fer el mateix equip d'arquitectes. Però senyors, no cal arribar tan lluny. Vol dir que ni s'ha discutit. I així ens ha anat. Hi ha una vitrina a la que hi ha minerals que no són ni de Catalunya, ni d'Espanya, ni d'Europa, ni d'ambients, que jo no hi podia treballar, perquè no m'hi passava el braç. El braç és normal, és un braç d'un senyor més o menys sapat, però no té res d'extraordinari. Jo no vaig al gimnàs a fer peses i no m'hi passa el braç. Bueno, solucions d'aquestes que dius, entre totes la mataron i ella sola se murió. I també problemes econòmics de fer les coses de pressa i corrent, i ara s'ha inaugurat el dia, no sé, no. Però que consti que és una opinió personal, no és una opinió que pugui ser... Per això entenc que hi ha gent que li agrada el Museu Blau. A mi no, a mi com a visitant, com a tècnic, per descomptat que no m'agrada, com a visitant no em desagrada. Aquesta sensació de sortir a les 6 de la tarda, un mes de maig, que fa aquell sol, aquella llum, i també la sensació que està sortint a un món diferent. Escolti, on estava jo? Dintre quina closca m'han posat? I la té molta gent. Jo quan estava encara per la casa preguntava, i molta gent ha sigut molt reticent d'anar-hi a treballar, perquè és un edifici antipàtic. No és un problema ja de museu, és un problema d'edifici. És un edifici que es va fer al seu moment per fer-lo servir, i 4 conferències, i vinga, si de fora sembla el Corte Inglés. Vinga alumini, Perdoneu, però és que sí, tenim fins a les 9 i no m'agradaria abusar de la generositat que han tingut de deixar-nos la sala sense cap tipus de... Sí, de totes maneres... Tenim una setmana després i aquests temes, evidentment, i altres, els que parlaran Jordi, doncs si podem continuar allà el debat. Els temes que parlaré es poden resumir en una imatge, és un minut només. Això és la portada del Rock and Minerals, que durant molt de temps, era la revista mineralògica, científica, més aviat lletjota, però amb un gran interès pels col·leccionistes. Mireu la portada del darrer número, una amatista con todo su esplendor, que bonito! Això és cap on va la mineralogia avui en dia, i quan hi ha la mateixa Rock and Minerals posa aquesta portada, vol dir que això és un moviment que no té aturador i va en aquesta direcció. I associat a això hi ha tot un moviment als Estats Units molt fort, molt intens, que l'he viscut darrerament des de dins i que m'agradaria compartir amb vosaltres. Si voleu venir la propera setmana dijous, jo crec que ens ho passarem bé. D'acord. Molt bé.
Esto...